La putivuelta. Consideres que parles amb naturalitat de sexe en els teus pares? En els meus pares encara no. No, la verdad es que no. No, considero que no. És un tema tabú. Jo crec que sí, lo que pasa que es veritat que pense que és un tema molt tabú, que jo crec que se hauria de normalitzar més. No, puedo hablar con mi hermana, pero con mis padres no. Con mis padres no suelo hablar sobre eso. Quina edat tens? Jo 22. I quan vas començar a parlar amb els teus pares de sexe? Jo crec que va ser quan, sobre els 17 anys, ja quan va començar el tema, pues sí que pues t'ensenyen els típics preservatius i tal, i t'expliquen més o menys, mira, això va patar, és més sobretot informatiu, és en plan, hòstia, jo vull que el meu fill, si jo, per exemple, tinc un fill, pues, hòstia, jo està clar que vaig ensenyar-li perquè no faci cap tonteria. Creus que saps més de sexe ara que el que els teus pares sabien a la teua edat? Crec que, això és una pregunta complicada. No sé si al final sabemos más o menos, pero si tuviera que dar una respuesta diría que sí. Yo creo que sí, sin duda, porque creo que con los años el tabú que es el sexo se ha ido quitando, cada vez se habla más. Y también sí que es verdad que hay muchas más herramientas como internet que no son las más ideales, por así decirlo, pero yo creo que sí. Sí, molt més. I si els teus pares no t'han donat aquesta informació, d'on has tret aquesta informació? Pues això ho traus de, a millor amics, gent nova que coneixes, o sèries, pel·lícules que veus. I del porno? Del porno, si sé més que ells. No, si treus d'ahir la informació. Del porno no té res. O sea, el porno es lo opuesto a lo que es el día a día. El porno en la actualidad es bastante machista. Ya. Entonces, lo que he consumido, lo que he visto, la mayoría no me ha gustado. Por lo tanto, no he seguido consumiendo porque todo lo que encuentro me parece muy enfocado para el hombre, no para la mujer. De hecho, el porno que hay para mujer frecuentemente es de pago. Se aprenden muchas cosas mal aprendidas porque el porno es una mala visión de lo que es en realidad el sexo. Però has consumit porno alguna vegada? Sí, sempre. Sempre consumir porno. I en quina edat més o menys començaves a veure porno? Perquè a aquesta edat és complicat distingir el que és realitat de lo que... No, tal qual. A millor jo te parle ara que el porno és una merda, però fa 4 anys lo meu era el porno. Jo he tingut relacions amb xiques i tu seguies lo del porno, lo que se veia en el porno. Penses que n'hi ha una forma sana de consumir pornografia? Sí, jo crec que si el veus des del punt de vista de que és una ficció, i que sí, a lo millor, jo què sé, si tu, per exemple, tens una parella, pots parlar amb la parella i dir, vale, intentem això, però sempre comunicació entre la parella i un i l'altre. Penses que l'educació sexual que tenim l'hem adquirit gràcies a les classes d'educació sexual que ens donaven a l'institut, per exemple? No, sin duda. Las clases de educación sexual han sido más bien pocas o nulas. Me ensenyaren a ficar un condó, ja està. Jo, per exemple, en quart d'ESO vaig tindre un curset, però vamos, no res. Va ser una presentació que te fan para 40 persones i no t'enteres de res. Cómo poner un condón en un plátano como tal era un jajajiji y al final de ahí los chicos acababan haciendo globos con los condones. De todo menos aprender, es lo que fue. En general, tot respecte al sexe, per dir-ho així, com que no se tratava, que el traten com algo estrany, com que els professors no el volien explicar, com, bueno, ja us ho explicaran, no? I jo crec que ha sigut l'error un poquet. T'hauria agradat que t'ensenyaren algo així més en concret, per exemple, diversitat de cossos o relacions homosexuals a lo millor o algo així, ¿no? Eso, justamente. Diversidad en tema de orientación sexual y demás, que yo creo que siempre se ha dado por hecho que es el hombre, la mujer, la vagina, el pene. A mi en aquesta època m'haguera agradat que me digueren que a millor podies sentir algo pel teu amic o la teua amiga o jo què sé, o 3 persones, 4 persones, jo què sé, ser més natural, no ser tan... Pues esto es lo que hay, ¿no? Con chicas y os enseñamos a poner un condón porque no os tenéis que pasar enfermedades. Pues hostia, es muy básico eso. Es triste que con la edad de 14-15 años no se sepan cosas muy básicas como por ejemplo dónde está el clítoris, entonces hay que encontrarlo y hay que saber lo que es y luego... Claro, hay que conocerlo y luego saber encontrarlo y encontrarlo bien. De Parquineo, un podcast de Marta Meneu, María de Besa y Carmen Alonso.